cap fred, cor calent, puny metàl·lic. No, cap calent, terra ferma, puny del... No, peu a terra. Les... Collons, com era? Mira que ets pesat, tu i les teves metàfores marineres, eh? No saps que convergeixes en més de muntanya? Escolti, i aquesta maleta? Em quedaré uns dies per ajudar-te. No cal que m'ho agraeixis, eh? Jo és el mínim que podia fer per tu. Mira, pensa que quan jo vaig arribar, el president Tarradellas em va deixar... sol. I a més em va deixar una xinxeta que vaig clavar a la cadira. Una xinxeta? On m'instal·lo? Jo voldria una mica d'intimitat. Arregla't una mica, home, que si has de tenir una reunió, què sé jo, amb el Felipe González o amb el Mitterrand, has d'estar presentable. Escolti'm, si... Tens una càmera de TV3. Jo sempre en tenia una mà per si havia denunciat alguna cosa. Que has denunciat alguna cosa, fill? No, res. De fet, estava signant uns nomenaments. Ah, a mi m'encantava això. A veure com ho fas. Ho fas malament. Deixa'm a mi que t'ensenyo. A qui nomenes? Aquest no m'agrada gens. Escolti'm... Aquest tampoc. Aquest sí. Però qui posa Jordi Pujol? Escolti'm, jo sóc el president sí. de la Generalitat de Catalunya perquè així ho han escollit democràticament. He portat macarrons, que si fos per tu, ni menjaries. Jo volia anar al Via Veneto. Sí, al Via Veneto, com si no tinguessis feina a casa. Va, vinga, què sabràs tu? Menja tu tot, eh? Nena... Sí, passa'm amb en Duran i Lleida. Digue-li que el president vol parlar amb ell. Sí, i l'Artur Mas també. Escolti, ja n'hi ha prou, eh? Vostè sap l'estima que li tinc, però aquí no hi té res a fer. Però... Sisplau, marxi, president. Escolta, però, escolta. Vinga. Duran, no puc estar per tu ara. Perquè estic governant el país, potser... Sí, vinga, vés a la perruqueria, Cerillo. Nen, aquí dins hi ha la rahola, que l'has tancat tu. Silenci!